una endevinalla. Alguns verbs no poden viure sense aquest complement. I aquest complement no pot viure sense una paraula en concret. Quin complement és? Queda't al Supercampus, que t'ho explico. El complement sense el qual alguns verbs no poden viure i que alhora necessita un tipus de paraula per existir és el complement preposicional. I hi ha qui em diu d'una altra manera. Ja ho comentaré al final, això. Es diu així perquè la paraula que necessita és una preposició. Els complements preposicionals sempre tenen forma de sintagma preposicional, és a dir, sempre comencen per una preposició. El Ricard juga amb bol. La casa del verb jugar té dues habitacions. La de qui juga, el Ricard, que és el subjecte, i la de a què es juga, a en bol. Aquesta cosa a què es juga és el complement preposicional. Sempre juga a una cosa, encara que no la diguis. Pots dir jugo i au, però si la dius necessites un complement que comenci per una preposició, en aquest cas a, jugar a. El pinzell serveix per pintar. El verb servir necessita un complement que comenci per la preposició per. Una cosa serveix per alguna cosa, en aquest cas per pintar. Per pintar és el complement preposicional. The Tired s'han convertit en un grup molt conegut. Convertir-se necessita un complement que comenci per la preposició en. Convertir-se en. Per això, en un grup molt conegut és un complement preposicional. Hi ha alguns verbs que te'n poden no portar res, comportar complement directe, comportar complement preposicional. I això no és cap problema. Mira, pots parlar simplement, pots parlar català i pots parlar del temps que fa amb el teu veí quan no es trobeu a l'ascensor. En el cas de parlar català, tenim un complement directe. Cosa o persona parlada? Català. En el cas de parlar del temps que fa, tenim un complement preposicional. Del temps que fa és un complement preposicional perquè és necessari pel verb i perquè comença per una preposició, de. Per tant, parlar presenta diferents tipus de casa. Pot anar sol, pot necessitar complement directe i pot necessitar complement preposicional. Això també li passa a pensar. Pots pensar sense complements, pots pensar una cosa, complement directe, i pots pensar en una cosa, complement preposicional. La façana és la mateixa, pensar o parlar, però l'estructura de la casa és diferent depenent de l'oració. I ja les té aquestes coses la llengua. Abans he dit que aquest complement li han donat diversos noms. A veure, tradicionalment del complement preposicional se n'ha dit complement de règim verbal, CRB per als amics. I això és perquè el verb el regeix, el necessita, com necessita altres complements importants si et pares a pensar. Però els altres ja tenen el seu propi nom. Complement directe, tribut... Aleshores, veient que la característica principal del complement d'avui és que comença per una preposició, s'ha proposat dir-n'hi com li hem estat dient. Complement preposicional. Queda't amb el que més t'agradi, o amb el que més agradi al teu profe. Complement de règim verbal o complement preposicional. Totes dues són vàlides. Apa, adeu!